banderes és perquè sigui un espai neutre. Veniu, forces de l'infern, veniu, fúries infernals, de tots els racons de l'Avern, diables, veniu a l'instant. Us convoca Llucifer, rei suprem, àngel del mal, vençut fa temps, però rebel. Us reclama al seu davant per acomplir 3 manaments: corrompre, malfer i cremar. Llucifer, no t'emboliquis, que si el teu poder fos tan gran, a hores d'ara voldria veure els delegats aquí al davant, subjectes al nostre domini, mentre la xona amb el llevant, i que l'imperi del mal fos estès sense termini, en lloc de ser ombra infernal, com el prim dalt del cavall. Així doncs no t'empatollis, cal cridarament actuar, corrompre allò que està bé, malfer el que s'ha treballat i cremar i destruir la merda del carril bici de la carretera Alcolea. Crida doncs els teus diables i acomplim aquests mandats. Diables, veniu plegats. Llucifer rei, jo príncep, que no hi ha diable més llest, malparit i ben plantat, orgullós i poc modest, lloctinent de les tenebres, dirigeixo amb habilitat les accions i malifetes de les legions infernals. Així doncs, a Llucifer, si els diables has cridat, aquí sóc jo, el primer, a qui em tens al teu davant. Mana! I obeiré. Menys xupar-li la polla i crida els teus diables, de pressa! Així ho faré, correcuita. Veniu, diables, veniu, que si ho crida Llucifer, ho mana la diablessa! Soc Belfagot, dimoni cregut, arrogant, emprenyador, hàbil i astut. Allí on poso la banya pots comprar-hi Llucifer. Semblo l'odi i la zitzània i l'enveja tort i dret. L'amic para llum l'amic, entre germans poso plets. D'home a dona la discòrdia, porto la guerra a les gens. Per la meva causa els pobles són tristos i desolats. La rancúnia i la venjança dominen allí on vaig, destruint així les persones pel poder més gran del mal. Barraques, gran lloc per fer maldats, si no fos perquè aquest any no hi havia res d'interessant que m'aportés cap guany. Doncs aquest any has de portar una pulsera, doncs si no ja pots fer marxa enrere. Doncs a la porta el segurat allí t'espera, però colem porros i carretilles, aquest ni tan sols se n'entera. Ei, us n'heu enterat? Diables, a Barraques hem tornat. Cerveses, xupitos, cubates, fins i tot algun descerebrat, un karaoke s'ha marcat. Organitzadors, què ha passat amb el foc de Barraques? On polles era la cabra aquest any? Segur que us vau emprenyar, perquè l'any ho va patar molt més que el de la taula de sons de l'any passat. I clar, com que aquest any els concerts ja deixaven molt que desitjar, amb la pobra bèstia ho heu pagat. Espavileu, companys.
Espavileu, companys, o us quedareu sense gent. Si no foten alguna cosa aquests de l'Ajuntament. Tots els pobles del Tombant munten una bona festa. Si no us espavileu, us quedareu sense festa. Però no patiu. Va, reusencs i reusenques, doncs per això he vingut d'entre les tenebres, per espavilar els de la coordinadora, ja que sempre els de l'IMAC, els pantalons els han baixat i tot seguit la polla els hi han menjat. I ara surto de l'infern i vinc tot determinat a fer-me el dueño de barraques i a muntar una bona farra com la diablesa m'ha ordenat. Molt bé. Soc el dimoni a espurnes i tot allò que toco cremo, sigui canya, fusta o paper, sigui pedra o sigui ferro. Puto processisme ja, fins als ovaris de tot, polítics botiflers, a la merda molt poc a poc. Van guanyar els carrers, van guanyar en votació, van rebre hòsties policials i n'hi ha que parlen de negociació. Naranjitos amb el jou, la gavina amb les fletxes, els de la rosa a la dreta us enviarem a les escletxes. Al tardà se li veu el plomero, queda't a Madrid, ets un puto botifler, perdoneu però algú ho havia de dir. PDeCAT retornant a netejar, retornant a viejas glòries, recordant de l'Estatut, xerrant de ratafies amb los Sánchez, no arregleu les hòsties que ens han fotut. Els de la CUP parleu molt, però es picaran com l'abella, que espereu a que surti el nou estatut per a veure si traieu la targeta vermella. S'us pixen a la cara, tots us ho estan travant. Se'n riuen en el feto, ara més que avall, els del davant. No us quedeu ara, compliu el mandat, no fem passos enrere, defenseu lo guanyat. Ara surto de l'infern i vinc tot determinat a buscar processistes perquè no tenen bondat. Molt bé. Soc el diable sargatanàs i a tot arreu hi foto un nas. Parlo de les modes que a la terra us han arribat. Naltros seguim jugant als daus perquè no estem tan sonats. El cotxe en marxa, el bitxet baixa, mentre sona una cançó i segur que ens ho pega i pam! I es xafa. Lo d'anar fumat en públic tampoc és molt nou. Per molt que ho faci l'Elon Musk. A l'infern ho fem des de fa un ou. Ara la canalla ja no es droga, sona... No ho entenc, no entenc la seva lletra. Ara la canalla ja no es droga, són a casa ben enclausurats. El Fortnite és el culpable. Segur que el basilisc n'estan ben viciats. Feu cas a les tradis. Aneu pels carrers de Sant Sebastià i feu de cercolets i de prims. I truqueu a l'Helena Cerdà. Ser youtuber també està molt bé. Agafes la càmera, et fots a l'habitació, dius 4 tonteries... I ja està. I per poder, treu los trabucaires de la processó, sisplau. Que resulta que un famosete va venir a la ciutat, un tal cabronassi arangat.
Però el major cabronazi el teniu aquí plantat. I lo de tirar-se al terra i fer veure que et fas mal, imitar futbolistes, una miqueta d'imaginació, no? Tot i que si ho penso... Imagineu-vos un portador de la Liga i algú crida Neymar, i com que els de la Liga són uns postos, agafa i estira. I la Liga a la brossa hauria d'anar. Ara surto de l'infern i vinc tot disposat a buscar tots els putos losers que s'han gastat diners al Fortnite. Soy el diable, Bañeta. Y como los de ETA, a los españoles hago la puñeta. Este año hablo en castellano, para que los taberneses en Facebook me tengan aceptado. Hace poco a Rajoy han echado, una patada en el culo le han dado. Y ahora Pedro Sánchez en el mandato, la misma mierda está sembrando. Cosecha que en depes catalanes, tarde o temprano se van a comer. Por apoyar a guaperas al poder, practicarán 150 posturas anales. Ay, Rivera, ¿qué pasa con el declarado? Que el chole de criticar al PSOE se ha terminado. No porque sean estudiantes de destacado, sino porque este paso ya la GB habrás demostrado. En el Valle de los Caídos a Francisco Franco quieren sacar. Y como una víctima más, a Primo de Rivera dejar. Y es que los PSOE obreros se hacen llamar. Ya puestos a mover cadáveres, por las cunetras podías empezar. Ahora salgo del infierno y vengo todo determinado a cagarme en esos fachas y en la rata que los ha amamantado. Soc el diable més dolent i de vos faig de confident, nostre rei suprem, i ara dic des de l'infern. Ja torno a pujar a l'escenari per parlar d'aquesta tropa infernal que reparteix espurnes tot i l'ordenança municipal. Sí, aquest any ho estem patant, però no ha sigut pas un guany. Lucifer va sortir volant i la diablesa sorda s'està quedant. Potser ja és hora de deixar de comprar allò més barat i apretar el puto iMac per tenir un civader ben equipat. Algú ha vist la presidenta o algun lloc del local s'ha amagat? Potser amb els vocals s'ha trobat i a la segre amb tota la feina deixat. Una altra excursió del drac ha muntat i els pobres xiquets ha segrestat. Ai, el drac no era el que era. Algú ha vist alguna panxa cervesera? Aquest estiu la cabra s'ha fet un fart de voltar. La podríeu trobar a Poboleda o fotent-se el bany al pantà. I és que cada puto finde de colònia se n'ha anat. Jo encara no he entès com sencera ha acabat. Al local, trist i desolat, li falta el GPS a la gent de l'entitat. No en saben pas la direcció, ja que cap diable en fa afició. Local buit, falta gresca, és molt trista la nit, sense la gent a la fresca si es queden tots follant al llit. Coordinadora i federació, dos fantasmes en acció. Tenen logo i associats, però de feina ni per 4 gats.
Hi ha coses que hauríem de canviar. A la coordinadora hi tenen un bon percal. Tant l'Arbós com Sant Quintí segueixen perpetuant el sistema patriarcal. Però bé, la nostra entitat sempre ajuda. Amb Reus aquest any col·labora, patrocinant l'Esperat Derbi. Cremeu-los, us donem tota la pólvora. Tenim una petició. Ajudarem a l'ambient a la grada. Portarem bengales, fum i espurnes, però ens hauríeu de regalar alguna entrada. I ara que arriba la Cori, una festa més que nostrada, tot i ni aparèixer en el cartell, sempre el millor és la baixada. Enguany 90 diables i 69 banyetes tirant, que s'aparti tota la resta que els diables ho estem patant. Ara surto de l'infern i vinc tot determinat a aplaudir els diables de Reus perquè no tenen bondat. I per ovaris els nostres, que som els teus diables. Soc la Diabla Tabalera i porto el ritme dins del meu cos. Sempre buscant tocs, balls i animació, amb molta paciència i també amb molt d'esforç. I aquest any molt em vaig emocionar al veure anunciar Reus, capital de la música. Bueno, de farra m'ompliré aquest any. Però des de l'Ajuntament ens volen arruïnar. L'Ajuntament ens vol estafar. Ens van dir que ho volíem aquest any amb la música, ho volíem petar, però només hem vist 4 putos pianos pel carrer que ni hem sentit tocar. I després, les 4 còpies mal fetes que en un superfestival ens van voler endossar. Un Michael Jackson i el Kurt Cobain que ni en pau deixen descansar. I ara surto de l'infern i vinc tota determinada a veure si una punyetera vegada n'hem d'anar al poble del costat a sentir el que ens agrada. Emboteu les calderes, conegudes són per tots, i en ses aigües ben calentes faig sopes dels pecadors. Diable soc conegut per la meva habilitat de cuinar plats exquisits, de dissors i malvestats. L'altre dia era a casa, avorrint-me de valent, quan vaig entreveure el Facebook de l'alcalde Pellicer. Hòstia, el paio, quin viatge, quin motero més ben parit. Espera un moment. Què porta? Una estrella roja al pit? Un viatge per la URSS, empapant-se de marxisme? Vaig haver d'indagar en aquell revisionisme. Sabíem que eres espanyolito, i ara indepe com el que ves. Amb tot desfer-la mig a un lío, i s'ha acabat canviant de procés. Ara que està tan de moda canviar de nom i colors, a Reus Convergència es dirà Partit dels Treballadors. Veuràs tu quina diada amb el pell i bolxevic muntarà més xou encara que l'Anglada aquell de Vic. Allà baix al carrilet i construirà un gulag per tancar-hi els geganters que junta fan enfadar. Nacionalitzarà empreses com el Tomàs Barberà i allà a l'Agroreus armament fabricarà. Han carregat al barato l'uniforme militar pel nou exèrcit públic. Han carregat al barato
l'uniforme militar, a l'estil del Carrasclet pel nou exèrcit popular. Una potència bèl·lica d'entrenament exemplar i enviaran els bastoners a veure si prenen a picar. La CUP està desplaçada, l'Encar ja no sap què fer, el referent comunista és el nostre parisser. Proletaris de Reus, uniu-vos i veniu-vos a tocar aquesta nit a la taverna, ja veurem què fem demà. Ara surto de l'infern i vinc tot determinat a fer la ruta dels soviets des de Reus a Petrograd. I si ho demana el meu senyor, prepararé un banquet amb foc, sang, flors i dolor. Soc el diable, tions, ésser de poques paraules. El foc afegeix els troncs perquè revisquin les flames i bullin els condenats a l'etern de ses ànimes. Al final, l'apocalipsi nuclear no ha arribat. Bé, potser encara és aviat. Això sí, la xapa mediàtica ens l'hem entregat. Però bé, no estem parlant pas de les centrals del camp. Que si Kim Jong-un té el botó nuclear preparat, que si Trump té foc i fúria per deixar el món bocabadat. Tant merder per haver aquí té un membre més desmesurat, fins i tot a l'infern han creat dualitat. Per l'espatec van proporcionar el més adequat, per deixar el problema ben desembussat. Un míssil terra-aire ben plantat. Això sí, va quedar censurat. El motiu encara està en l'anonimat. No se sap si era el vent desmesurat o els Mossos pensant en un atemptat pels del CNI no informat. El local el vam tindre ben qüestionat, ficant anuncis al Wallapop per deixar-lo ben endossat. Però ni en Gran Bretanya ni en França ho vam tindre negociat, no pas per ganes de deixar el poble curt enronat, sinó per falta d'un monarca ben experimentat. Tristament, perquè Raval el vam desactivar abans de veure l'expresident Aznar, ben preocupat, animant a Trump a Reus deixar arrasat per tenir armes de destrucció massiva guardat. Finalment, Corea la Bona s'ha rajat i amb els del sud la pau ha firmat. I és que hi ha alguns que la rivalitat no saben mantenir, com és el cas de Reus i Tarragona, que és antiga com la humanitat. Ara surto de l'infern i vinc tot determinat a buscar un bon lloc on veure la segona temporada ben apalancat. Disposeu de mi amb tota llibertat. Empoderada, feminista privilegiada i torracollons especialitzada. Feminisme, quina bonica paraula, i quina moda més ben comercialitzada per les influencers més indignades. Bah, després si em provoca tanta tonta obrint la boca. Claro que sí, guapi, que no us enganyin amb missatges imaginaris si no sou capaces d'aguantar un esperit revolucionari. Que maco el 8 de març, a totes em feia palmes, amb tanta empoderada alçant el braç. Ai, perdoneu, alçant la fi. Deixeu-vos de tonteries i utopies i poseu-vos les piles, que el patriarcat no es morirà sol.
Quina sort que tenim de tindre el suport de dones com les Rimades, feministes de pandereta. Ja us en podeu anar a fer punyetes, sou una colla de malfollades. Ja espereu, que hi ha aquells que ho saben tot, santificats per glòria divina, decidint per la nostra vagina. Retrògrads i misògens, escampant per escoles espermatozoides. Mai haurà Déu als nostres ovaris. A la colla de Neandertals vull dirigir-me ara, per només, amb una mirada, deixar-li la polla inutilitzada. Feminazis ens diuen, colla de cagats. No teniu ni idea, tu no us heu posat. Amiguis de la manada, de la presó us lliureu. Tranquils, que espero que us l'enganxeu amb una bragueta ben rovellada. Rodejada tant de patriarcat, m'ha deixat ben putejada, havent de contestar cada dia al grupet de maritxulos. Tot i que en realitat em té encantada poder ser una borde realitzada, allò que tant us agrada. I no estic menstruant. Ara surto de l'infern i vinc tota determinada a lluitar contra el patriarcat perquè em té el coll escaldat. Soc el diable ensofrat i com la tronada del matí d'enguany estic mig apagat. Tant parlar de política, tants problemes aquí i al més enllà, i resulta que el més important de la vida, fer festa, menjar i cardar, ha quedat en segon plan. Per sort, l'infern ja ha tornat per parlar-vos de les nostres estimades festes populars. Sí, aquelles en les que no participen els de Ciutadans. Per la misericòrdia passada, el temps ens va fer una gran putada. Va caure un aiguat de por i ens vam quedar sense carretillada. Però jo sé el motiu de tot això, el perquè d'aquest càstig celestial. I és que la Cori estava molt emprenyada en veure tants diables palacanyes infiltrats a la baixada. Però enguany ho tornarem a petar. I el 25 al vespre davant del santuari us deixarem a tots bocabadats. Ah, per cert, Segalà, vigila amb el civader, tots els diables t'estarem vigilant. Enguany al seguici hem tingut nou convidat i és que a Reus se celebra un aniversari super especial. De veritat, 675 anys. Ai, amics del bou, no voleu dir que us heu flipat? Que es feien curses del bous no és cap novetat, però fer-ho servir d'excusa per sortir a la professor. En sèrio que esteu tan desesperats? Estava ben clapat, amb el pregó sonant de fons, quan un rebombori em va treure dels meus malsons. Uns personatges ben estranys de la seva claveguera es van escapar amb l'únic objectiu de llacets grocs col·leccionar. Ah, ni per festa major podeu el poble respectar. Maleïts feixistes, de la meva migdiada em vau despertar. Al migdia de completes hi ha un acte que esperem amb candeletes. Sí, és el vermut de la Casa Rull, on el pell hi fa barra fixa i la caella es no s'hi veu de capull. No vegis quina festassa. A la tarda baixant a completes porten una ressaca que és massa. Al pujar de la missa, la tronada estava esperant. Quaròncules enorme del meu lloc em volia apartar. Una manta grisa i bruta, de males maneres a la cara se'm va posar. Disculpa'm, mulassa, se m'havia oblidat que els teus portadors es creuen els amos de la plaça. Els de la camisa avellana, un pas més van anunciant, cada setmana omplint les xarxes, inundant de fotos l'Instagram, campanyes de l'hòstia per la gent engrescar, però els reusencs només els enganxes si els convides a mamar. Quan veig el local més ple és perquè fan alguna festa al bar. A veure si demà fan el 3, que ni que m'importi un pito, ho podria anar a celebrar. I per anar acabant, un notición us vull anunciar. Aquesta nit amb el DJ Seba farem un bon festival.
Si voleu passar una estona amb aquesta tropa infernal, aneu a sopar bé, que unes begudes diabòliques us esperen al casal. I ara surto de l'infern i vinc tot determinat a apuntar aquests dos a l'inserso que ja s'han de jubilar. Soc el diable balanot, no faig res ni a tret ni a trot. Em faig la pitxa a un riu i m'embarbusso com un capsot. En saber els meus conjunts, m'embarbusso i em faig un nus i quedo tan liat que si l'endivino, l'encerto, és igual. Tot i així, senyor Josefer, procuraré fer-ho bé i no fer disbarats, servint el vostre poder. Us faré un breu resum d'aquesta revolta. A veure si tots acabem a la garjola, que si llacets, pancartes i cants. Sort que l'Artur Mas no va treure pas al nas. I vam passar la ressaca del 155, desitjant que tornés al PDeCAT. Però mai hem fingit estar dolorits, tot i tancar els Jordis, van tostar el poble més ben parit, fotuts de cocaïna fins al pit. Ben lluny ja queden les urnes, la república i els borbons amb les seves mogudes. Ho van intentar amb les xirigotes, i com els vam tornar? Els carrers seran sempre nostres! Des que m'he mudat a Sant Esteve de les Roures, no pateixo ni cagadera ni estrès, perquè em toco pensant amb el proper president, un tal Pellicer, ja pensant-nos en somriure profident. A l'amor ja no hi crec, i en el sexe no hi pensaré mai més, ni viagres, ni fetatons, necessito la raola acariciar-me els collons. Però un bon record del fatídic dia d'impresent, volant pedrots a tort i a dret, per una glorieta d'una ciutat, els piolins corrents van fotre el camp, de Sant Carles de la Ràpita fins a Mont-roig al camp. Però ara vam començar amb el que he passat, sent viva, Puigdemont, i el becari que ens han endosat. No té tofa negra ni mandat. Només regala llibres al Borbó, dona'ns una bona lliçó i treu-los a tots de la puta presó. Ara que jo estic a Reus d'en Peus, repintant a l'Anna Gabriel, que la van deixar ben malament, semblava la malifeta d'un feixista emprenyat, o del Rivera tot enxufat. Però ara als carrers ja no hi ha bombers, perquè hi són els carnissers tallant carn fresca de taverners. Marxeu, sediciosos convergents, buideu al Congrés i ompliu els carrers. Demostreu ser com els avis de Valents. Amb tanta gent pels jutjats, cap jugada mestra tampoc ha guanyat. Per 4 inútils són governats, ja sabeu que 1000 màsters són falsificats.
Ciutadans per tot arreu traient llacets, feu altres coses que sembleu justets. Gràcies, Soraya, per haver-ho provocat. Tot i la merda que ens has esquitxat, fes com el teu professor i entra a les energètiques com bé t'han ensenyat. Ara surto de l'infern i vinc tot determinat a tornar als exiliats i alliberar els condemnats. Això és una feta merda. Que li han comprat a l'Ars. Soc el dia de poca cosa i com els xiquets del concurs sempre sembla que faig nosa. Si hem de parlar de coses que fan nosa, dels Jocs del Mediterrani hem de xerrar. Que donaran poca cosa, hauré de rajar. Sí, aquests jocs han donat molt del que parlar, des d'atletes borratxos fins a estadis que foten pena de la poca gent que hi ha. Plànyols, amics palacanyes, perquè vergonya em donen aquests jocs. Jo pensava que després de tanta espera gaudiríem com entra la merda dels porcs. El parquet de bàsquet es xafa, no punxen la marsellesa. Els àrbitres de lluita en vaga per no cobrar, aquests palacanyes tenen poca lucidesa. D'altres pífies vam gaudir i a aconsellar bé se'm donà a mi. Per un res més net, embrut a Tarragona. I ara surto de l'infern i vinc tot determinat a buscar a la Belmonte que una medalla a Lucifer i Diablesa encara han donat. N'han de pressupost, ho veieu, no? Ja ho diu que ens hem de jubilar la causa. Bueno, va. Molt bé, diables, molt bé. No ens hem d'entretenir més. Escampeu-vos per la terra i que no us aturi res. Sembreu l'odi, feu la guerra, porteu malalties i mal temps, la pobresa i la misèria. Tenteu els cors, feu-ho bé, porteu ànimes a la fuera des d'ara i per sempre més. Algú ens sabem tots? A fer una garantida. Jodes! Això sí que arriben aquí, potser, no? Això arriba aquí a gent. Demonios bañudos, que así San Miquel os lo ordena.
Pobres demonios tosudos, ¿por qué tornáis aquí arriba? Si vuestros poderes infernales contra el cielo se estabellan, así rodolar por tierra, arrosegando las bañas, que San Miquel os lo ordena. Si un día mai problecano os gosareu revelar contra el poder divino, no esperéis a salir nunca de guañarlo con las malas artes a cuales el cielo fueron fideles en sí y per se. Y por eso yo mismo dito, Miquel, capitán de los ángeles del cielo, servidor de la luz verdadera, he sido enviado aquí para ser útiles y para resolver vuestras malfetas, a quitar cola y a tornar enrere. ¡Visca misericordia! Sí, va. Hola, bona tarda. Aguanten les banderes, és que no volem una denúncia. Que et dic, si aguanten les banderes, que com ens vegin cremant una... Bueno, sí. Fem repaso, ¿vale? Edgar. Hola, salut. Hola. Vale. Javi. Ara viu més tranquil, cabrón. Peggy. Montse. Ei, Noemi, per tu també n'hi ha, Està la Montse, és que amb el que s'ha... Quina Montse? La que ella és, està molt prima, no la veig. La Sandra Guaita, que la tenim en guany, també. Hola! Hòstia, feia temps que no et veia, Que guai. Hi ha algú del PP? Perdona, que han vingut algun any. No. I de Ciutadans? Ciutadanos. No? No. Ara Reus, ara Reus, molt localistes, però li importa la merda les festes de Reus, macho. Mentre surtin a la professor, qui més tenim al ple? Podemos, no? Hòstia, no ho sé, jo és que això dels polítics ho porto fatal. Bueno, doncs anem-on, no? Va. Bueno, ja repassos de casa. Com a rei, tot ho veig. Els plens i les accions, i de les vostres boques poc em crec. Al maig tenim eleccions, alguns haureu de marxar. Fins aviat, de tot cor, no us trobarem a faltar. Començo pel duo de Nyàmico, la Comte al Flabiol, el Sebastià Domènech a la Zambomba, anant a l'exili de l'Albiol. Heu passat de govern a tenir un màster en oposició. Per la Universitat Franco Iribarne esteu en procés de liquidació. Ara repasso l'estranya pareja, el Conver indepenedador amb l'ajuda d'un pijo playero neoliberal i demagog. Parlem del Cervera i el Rubio, una parella que canta com bufa el vent. Especialistes en poltrones i en equidistància, evidentment. Capital europea de l'esport. M'ho dius en sèrio, Cervera? El 17, cultura. El 18, musical. I el 19, un nou ridícul ens espera. Esment especial al Daniel. Insultant la memòria de Guillem Agulló, banalitzant el feixisme, recordeu, ni oblit ni perdó. D'Erc, hola Noemi. D'Erc podríem també xerrar. Entre el Pellicer i la Noemi, poca diferència veig, ja que es perden pel camí. Pacteu amb qui faci falta. A l'infern la tenim penjada, camarada. Per cert, menys proves falses, com l'any passat, i el 2019 t'esperem de diable a la baixada. Als plens hi ha molt de cabrona i cabrona, però en tenim una de molt mostrada.
La Marta Puig ens deu una encesa. Si no ho fas en breus, per la diablesa s'ha desempaitada. T'ho apuntes, Collons, te diré. No repassarem a tothom. Massa feina i mal de cap, i per això anirem acabant parlant del PDeCAT. Enric i Vilella, Arce i Cerdà, aneu buscant relleu o tornareu a buscar el Tomàs Barberà. Tenim dos protagonistes que s'emporten els titulars, Alcaldia i Cultura, que és on van els nostres dards. Una coseta, Carles, ja tenim prou confiança. Per molt que salvis la pancarta, mai et pagaríem la fiança. Sigues clar! No et caguis, que no et tindràs per calçotets. Cada vegada que t'has de mullar, et cagues per les parets. Amiga, que elles ja no són capital cultural. I com que t'avorries, doncs et treus de la capital musical. I per la festa quan? Quan treballarem de veritat? Cada vegada anem a menys. Necessitem més seriositat. Barraques horroroses, rebelles que fan suar. Ni un puto castell de focs fins al puto cul que fan cagar. Ha estat un plaer rajar. Sapigueu que som un mal etern. Ja ens tornarem a veure quan baixeu a l'infern. Jo, Josefet III, em retiro al llit, que abans de ser derrotat fotré l'últim crit. Ara surto de l'infern i vinc tot determinat a massacrar 27 regidors perquè no tenen bondat. Però no em deixis sola. No, carinyo, no. Venim juntes i marxem juntes. Jo no m'ho porto tan ben preparada com ell, però perquè sóc un drogo. Però ja que ell també plega, doncs també plegaré jo. I enguany volia recuperar un clàssic que és preguntar coses culturals i si l'encertes tens un deure i si la cagues ni tens un altre. Però llavors he pensat, dic, hòstia, a la Caella sí que l'he fet pujar. Al Pellicer, joder, si ha d'anar amb la moto tampoc, o sigui, has de fer bondat. Els de la CUP, el tio m'ha dit abans, m'he preparat, he anat amb bicicleta, me ha pres tot lo de misericòrdia. Clar, ja no té puta gràcia, perquè ja sabeu el que aneu, no? Llavors dic, hòstia, aquí hem de putejar, on és la Segalà? Està clar, vine, no, més que m'has d'ajudar, vine. El tema és el de... Ui, molt fineta va ser. El tema és el de sempre. Li pots preguntar a la Caella, ella sap com va. Ja s'ha pres les coses. Ja saps com va això. És que ara tinc molta pressió, perquè totes les pensen que tota la festa major és mentida. És que és veritat, ara volem demostrar que realment van amb guió. No tenen puta idea i per això pregunten a la gent, que també té lita, aquí pregunteu i les coses que diuen. Perquè jo vaig descobrir un dia que com a diable tirava carretillades. Ja dir jo, no? Sí. El tema és molt... Però ho faig jo sola? Sí, vols ajuda? Sí, no? Caelles! Gràcies, Montse! Ella ja sap com va. La Sandra Guaita, no? Que no he posat mai. Ah, sí, és veritat, on és? Sí, com més serem i riurem, eh? Sí, home, sí, va, i així us ho consulteu entre totes. Que ja ha sortit el verd i ha marxat. Ah, no, vine, va, sí, Està demanant taula al restaurant. és molt fàcil. Ah, molt criu, el criu. El tema molt senzill, a més com que després enguany fem ara aquí falqueta promocional, Sí. Després fem festa del Ball de Sant Miquel i portem dues begudes, sang menstrual de la Diablesa i, bueno, com podeu comprovar, lluvia dorada de Lucifer. El tema està, si l'encerteu, menstrual. Si no l'encerteu... Doncs fent-ho i fiquem-me amb una dita tal. Ah, sí. Sí. Així si li voleu anar donant un propet. Per si un cas. I aguanten el micro i els cabells, no? No, és que la prova la fas tu, elles venen de suport tècnic. Sou el comodí. Ah, no, que te les has de saber, que són molt fàcils. Va.
Dispara. A veure, Segalà, la periodista més professional. Et toca una pregunta molt normal. Diables va ser al santuari de tant en tant. Quan és la següent baixada gran? No en tinc ni idea. Hauria de saber, no? Però és que no tinc els meus apunts aquí. No ho sé. El comedor públic? Tens com a dir... El comedor públic, ho sabeu? L'any 2019, que serà l'any cultural dels Diables. Però qui l'insulte? Perquè ja està mal vist que t'ho faci jo, que t'ho faig cada any. Serà 29, no? 19, ho reclamat. Jo t'ho vaig reclamar pel 2018, capital cultural, el 19. Cultura, música i esport i Diables. Què us sembla? I fer una baixada gran. Està aprofitant el micro davant de Sanitat per fer promoció electoral. Estan marxant eleccions, tio. Mira, fem una cosa, heu de fer un grupet de cada una. Tu veus. Acceptable, va dir. Clar, perquè ara deu estar mig fred ja. No, però aquesta també. I va tragant, Que elles no t'he vist tragar. Però no t'he vist, no t'he vist. Però aquesta era molt difícil, jo trobo, Bueno, va, mira, una de fàcil. Una de resposta, no? Ara vull saber la resposta. No, home, no, que ho busquin després de la publicitat. Això vol dir que no ho saps. Després et direm el que està el secret. Ara va una de colors. De colors. I sense fumar petes. De quins colors van les cercoletes? Home, que és molt fàcil. Montse, jo crec que és per tu aquesta. No, espera, si vosaltres dos la sabeu. Van de color verd i vermell i blanc a la Me'n recordo el primer any que vas punxar de ni una. Colorado. No ho he hagut. Home, perquè no la sabia, perquè No, la si sabia. l'encertes... Aquesta estava bé, va. Vinga, va, dispara, que estic nerviosa. Va. Bueno, ja veus que són molt amables. Un pèl cabrons i algo maricons. Però me saps dir 3 trets característics de Diables? I tant, de no sé. Sí, va bé. A veure, ara dic tota xula i potser no faltarà una. Perquè me'n sé dos, però l'altra és no me'l sé. El civader és una, els motius cosits és l'altra, i la tercera... la massa? No, la massa no. Roger. Espera, que aquesta me l'hauria de saber, que l'he dit moltes vegades. La sabia, Civader, motius cosits Roger l'estem fent patir amb els 3, Civader, motius cosits... i... I Luciferia Mesa tota la vida, no? La massa? No era la massa? No, la massa no era. No era la resposta, la massa. Era civader, motius cosits i... No, no era la massa. Podem estar Bueno, dic la massa, però jo crec que no era la massa. Algú pot ajudar, per favor? Les espardenyes? No, les espardenyes no. No, l'espasa... Recuerdo de Toledo. No n'hi ha cap. Això podria ser que tots aneu diferents. Seran els motius cosits. Bueno, tu, una cosa a l'altra. Ja la tenim, que aneu diferents. Està bé, jo crec que la resposta és aquesta. Hòstia, vull dir. Ai, ho sento, Jo, només us dic una cosa. Vale? O sigui, com que ja no tenim idees, van ser les preguntes de la Caïes i les que li vas dir tu a l'entrevista al santuari. Que era tan fàcil com veure el YouTube de fa 6 anys. Pot estar bé. Dos què? Dos característiques? Si m'has donat 3, n'he dit 2, i la tercera estic dubtant, però que aneu diferents, podria ser. O la forma de ballar, també. Oi?
No? Veu. Bueno, mentre es veuen, Edgar, sisplau, cap aquí. Sí, has de pujar. Belli, també. I no, a mi, presta les braços. És que si ho dic després no puc putejar ningú més. Hòstia. Per tant... Espereu. Ja. Bueno, com que ens marxeu... Us volíem donar un recordatori. Sí, com que ens marxeu i tal, no... No, si això és improvisat. Com que ens marxeu, bueno, tu ja ens has marxat, ja no ens entrevistaràs més i tal. Us fem un present, vale? I creiem que és molt adient tot, perquè, bueno, som així de cabrons. Una per cadascú. Aquesta la tenim molt clara, perquè te la pensis a l'habitació. Aquesta, com ets socialista, jo sé que això... Doncs va, On està l'altra? On tu, com que has anat a veure la gloriosa Unió Soviètica, doncs... I tal, no? Perquè jo sé que tu també ets plural i... Ai, això no ho havies de veure. No, clar, és que ens falta... Espera't, hòstia, que et falta una. Espera, que t'aguanto. Hòstia, què? Aquesta aquí? Sí. Sí, és un record. No la xafis, tampoc. Bueno, i aquesta per tu, perquè sabem que ets molt de Durruti i mola molt, saps? No, això volem que feu una foto amb la bandera i etiqueteu Mai Diables Reus a l'Instagram. Vale? Al Facebook, tu al Facebook. Sí, tens uns anys. Però per ell n'hi tenim una d'especial. Sí, tenim una d'especial. Que també han pensat que hauries de tindre, penjada al balcó de l'Ajuntament, el dia de Misericòrdia, com ha dit, no, aquesta molt barruera. Jo crec que aquesta t'agradarà. Ja està. Si us mal que viviu dels nostres diners, podeu baixar a l'escenari i gràcies per aguantar-nos. No preneu, és de record de veritat, Edgar, cabrón. Bueno, tocarà que allarguem més, Me passeu al centrot, sisplau. Vinga, va. Estarot i Balfagot. Collons. Estarot i Balfagot. Banyeta i Botero. Veniu que us espero. Senyor, nostra empresa està aterrada per un enviat del cel que s'anomena Miquel. Tan sols de veure'ls en tots ens han tremolat les cames, han doblegat els genolls. Hem perdut collons i figues i ens hem cagat a les calces. Carles. Derrota, vergonya, càstig, maledicció eterna. Que els diables escollits, més valents i decidits a realitzar les més grans malures, hagin de suportar com un àngel els d'atura. Maleït el cel que ho fa així. Covards! Això és el que us passa? De fallir si l'amenaça ve d'un sol? Què us penseu? Que aquest collons d'àngel el nostre poder de passa?
Seguiu-me a mi i veureu què és la que condeix i la que mana. Endinsaos a las fondarias, tornar de allá del haber vingudo, derrotados en la expulsión porque el cielo lo ha volvido. ¡Visca misericordia! Puigcalçal ens ha condemnat per restar per sempre més a l'infern, que l'escalfor del foc etern escalfi la plaça del castell. Diables, passem dia, que aquí ja no ens hi volen més, i encara han de fer més mal i fetes i fotre foc, a tort i a dret. I a vosaltres, ciutadans i ciutadanes, no foteu massa el cap si l'any vinent no us voleu veure ben retratats aquí dalt. Diables, foc! Ah, qui té foc? Sí. Un moment. Comenci. Oye, se acaba igual. Lo que ens volem va en sèrio. No m'havia passat mai. En sèrio. Ho sé. Ja. El que ens volem en sèrio, el canal jo i l'Alfonsito ens retirem i nombrem els successors. Treu-te, Martí, treu-te la... Hòstia, no en tenia el paper. A veure. Espera, que no s'enceta el sector. Espera, espera, ho intento, però... On collons hi ha el metgero? Ja està. La Canela està de vacances, ja.